Hola, què tal? Cada vegada són més les comarques que a hores d'ara senten aquella flaire de terra mullat, i és que comença a ploure d'una forma ja més extensa a hores d'ara, després d'un dimecres que ha portat algunes esquitxades de pluja aquí i allà, bàsicament algunes gotellades, sobretot al voltant del migdia. Ja diem, a hores d'ara és quan arrenca aquesta situació de pluges, aquest front que quedarà estacionari al llarg d'aquesta nit i que farà que aquesta propera nit i matinada tinguem música celestial, aquell so tan maco de sentir ploure d'una forma pausada, d'una forma persistent, no pas d'una forma torrencial, i d'aquella gota més aviat petita que es va infiltrant al terreny i fa que tot es regui d'una forma meravellosa. Aquesta previsió poètica només durarà aquesta nit, perquè demà una altra vegada aquests núvols es desfaran. De fet, el dijous al matí, molt d'hora, fins a les 8-9 del matí, per tant, hora punta, a les àrees més urbanes, encara tindrem algun ruixat, bàsicament entre el Tarragonès i la banda del Maresme. Aquí a Repatxamar, per tant, l'àrea més poblada del país, encara molt d'hora el dijous i estarà plovent. Però a la resta del país es començaran a obrir moltes clarianes. Remarquem, des d'ara i fins cap a les 6-7 del matí, estarà plovent a tot Catalunya i aquesta nit plourà a bots i barrals. Però demà al matí tot això anirà netejant. També anirà entrant el vent, un vent que entrarà amb ràbia. En el cas de Girona, una tramuntana que farà que hi hagi molt mala mar, onades de més de 3 metres d'altura. També força vent a les comarques de Tarragona. I ja diem, un vent que entrarà doncs, sense cap mena de mediació. Entrarà de cop i volta després d'aquesta pluja. També tindrem algunes boirines o boires a la Catalunya central. La tarda del dijous, aquestes boires es desfaran, quedaran 4 núvols decoratius, per tant, ja el dijous a la tarda no esperem que hi plogui, i continuarà aquest vent que farà que hi hagi sensació de fredor. Demà, tot i que el sol serà dominant a la tarda, a la majoria de comarques, no acabarà escalfant molt, perquè aquest vent no deixarà de bufar. Serà sobretot de tramuntana cap a l'Empordà, encara amb molt mala mar, en aquesta banda, i encara també aquest vent de mestral, vent de serè, en el cas de les comarques de Tarragona. Però remarquem, ha de quedar això molt clar. La nit d'avui serà plujosa, però demà ja el temps serà molt tranquil. I el divendres i el dissabte, a Catalunya, de fet, doncs de pluges en tindrem molt poques, domini del sol, i sí que els matins despertarem amb algunes boires, sobretot a la Catalunya central, i destacar que, tot i que les tardes se suavitzaran, les nits seran fredes. Que vagi bé.